Molt bona tarda. En primer lloc, us voldria preguntar què hi veieu en aquesta imatge? Per aquí algú diu puntets de llum, vinga, va, una mica més de creativitat. Estrelles, molt bé. Doncs, certament, aquesta és una imatge capturada des del meu observatori astronòmic situat a Prades. Però us he de dir que rere una imatge com aquesta s'hi amaga aquesta bellesa fantàstica, la nebulosa del Cap del Dofí. Per capturar aquesta imatge he necessitat 58 hores apuntant els meus telescopis situats a Prades cap a una regió de l'hemisferi sud del cel austral que just s'eleva uns quants graus cada nit a l'horitzó de Prades. Fent això vaig poder capturar la bellesa de la mort d'una estrella. De fet, aquesta imatge l'he anomenat la nebulosa del Dofí nedant cap a l'escull de corall còsmic. Aquesta imatge ha estat publicada per la NASA com la seva imatge astronòmica del dia i l'han pogut veure milions de persones. Una imatge feta des d'un cel quilòmetre zero, el cel fosc de Prades. Justament aquesta imatge també va ser publicada pel concurs internacional de Greenwich a Londres i és que va ser finalista d'aquest prestigiós concurs d'astrofotografia. Algú es pot preguntar, escolta'm, i com t'ho fas per fer aquestes imatges? No? Perquè, home, jo mirant amb els prismàtics o amb un petit telescopi, tot això no ho veig. Doncs la resposta la tenim aquí, l'astrofotografia. Aquesta tècnica que ens permet capturar imatges d'aquest univers invisible als ulls, capturar tota aquesta bellesa. Aquesta és una imatge del meu observatori astronòmic, situat a Prades, amb els tres telescopis treballant i mans a la feina. Però us he de dir que jo no sóc originari de Prades, de fet potser ja ho heu notat per l'accent, i és que en realitat sóc del Maresme, de Vilassar de Mar, i l'astrofotografia i l'astronomia m'han portat a conèixer els millors cels foscos del planeta Terra, com per exemple el cel de Namíbia. Vam tenir l'ocasió de visitar aquest cel fosc, un cel situat al centre d'Àfrica, a l'hemisferi sud. Per arribar aquí, vam haver de recórrer milers de quilòmetres per carreteres de sorra vermella. I finalment vam arribar al desert del Kalahari, a Tívoli, un indret fantàstic on el cel toca la terra per oferir-nos aquest fantàstic espectacle. Nebuloses com Eta Carina i les galàxies satèl·lit de la Via Làctia, el gran i el petit núvol de Magallanes. Si a més d'això podem observar amb uns enormes prismàtics de 3 metres d'altura, si són uns prismàtics, doncs l'espectacle està assegurat. Però en tot cas permeteu-me que tot plegat us expliqui la meva companya, la Georgina. Endavant, Georgina. Estem mirant per un binocular que és brutal, que són dos telescopis Dobson en paral·lel de 60 centímetres cadascun. És espectacular, però és que a sobre del nostre cap tenim tot això d'aquí. Sobre el nostre cap podíem veure la Via Làctia amb tot nivell de detall. Per fer-ho, però, necessitàvem escales de 3 metres d'altura per posar els ulls en aquests prismàtics. Les nits acabaven veient sortir el sol. I és que no podíem deixar perdre ni un instant, ni un moment, per gaudir de l'extraordinària bellesa d'un dels millors cels foscos del planeta, el cel de Namíbia. En ple segle XXI, aquesta foscor pràcticament l'hem perdut i tan sols uns petits indrets del planeta Terra gaudeixen d'aquesta foscor ancestral que ha acompanyat la humanitat durant mil·lennis, l'Homo sapiens. Doncs aquestes nits a Namíbia em van servir per poder capturar imatges com aquestes nebuloses, les nebuloses de Sagitari. Les anomenem el triplet de Sagitari i estan molt properes al centre galàctic, al centre de la nostra Via Làctia. La tècnica consisteix en col·locar una càmera rere el telescopi i anar obrint gradualment l'objectiu durant hores i hores i hores per capturar tota aquesta coloració i aquests detalls d'aquest univers invisible als ulls. Algú potser en aquest moment es preguntarà, escolta'm, i aquest noi del Maresme, d'on te li va venir tota aquesta falera per estudiar l'univers? Doncs us he de dir que va ser un vincle molt especial. Va ser el meu avi, l'avi Jaume. L'avi Jaume m'acompanyava en llargues caminades quan jo tenia 5 o 6 anys.
I en algunes d'aquestes caminades parlàvem de temes diversos. Aquest marrec de 5 anys doncs, tenia molta curiositat per tot allò que l'envoltava i un dels temes que més em van sorprendre va ser l'univers i l'astronomia. I aquestes ganes, doncs, boges, de poder conèixer tot això que ens envolta. Em vaig anar fent gran i, finalment, un dia de Reis vaig rebre un regal que m'ha canviat per sempre més la vida. Un petit telescopi. Bé, de fet, potser aquest telescopi és familiar per a algú de vosaltres i la cosa que em fa més gràcia és òptica japonesa. Compte, al tanto que estem parlant d'un trosset de plàstic amb un tros de vidre a dins. O sigui que aquí hi posem el màrqueting d'òptica japonesa. En tot cas, quan era petit m'ho vaig creure, però us he de dir que hi ha anècdotes al voltant d'aquest telescopi. Em vaig començar a observar la Lluna amb els seus cràters que tot just es podien veure amb aquest telescopi. I, de fet, una nit d'observació vaig poder veure el planeta Urà, amb tot nivell de detalls, colors verds, blavosos, quina meravella, un dels planetes més llunyans del sistema solar. Perdoneu, tanco parèntesis. El que estava veient és un avió regular de línia que estava enviant la seva llum cap al telescopi. Però bé, qui li treu, no?, la il·lusió en aquest vailet de 10 anys, doncs, al veure un dels planetes més llunyans del sistema solar. I és que aquí es va encendre la flama per seguir apassionant-me per l'astronomia i seguir-me endinsant en un món que per mi era desconegut. Ràpidament vaig buscar on podria evolucionar i seguir doncs, poguent-me informar de tots aquests detalls de l'univers que ens envolta i vaig contactar amb l'Agrupació Astronòmica de Sabadell. Cada setmana agafava el tren de Vilassar de Mar, cap a Arc de Triomf, feia transbord i me n'anava a Sabadell on finalment caminava els últims 30 minuts per arribar a dalt d'aquesta muntanya on hi havia un observatori astronòmic de grans dimensions. Aquí vaig poder doncs, fer les meves primeres incursions en el món de l'astronomia, escoltar xerrades i conferències i des d'aquí també d'agrair als meus pares que em venien a buscar religiosament cada dimecres a les 11 de la nit, quan tenia tan sols 15 anys, a Sabadell per l'endemà assistir de nou a l'escola. Durant una d'aquestes sessions, llegint llibres de la biblioteca, vaig veure que hi havia aficionats que es fabricaven els seus telescopis. I vaig dir, ostres, això jo crec que em convé, perquè amb aquest tros de plàstic que tinc a casa no vaig enlloc. Per tant, ràpidament vaig anar investigant, estirant del fil, i vaig veure que a Barcelona hi havia un tal senyor Costes que fabricava telescopis a partir de miralls. Dic, coi, escolta'm, deixa-m'hi apropar. I sí, sense pensar-m'ho, una tarda de dissabte vaig demanar als pares si m'acompanyarien a Barcelona a conèixer el senyor Costes. Me'n vaig de cap a Barcelona i finalment em vaig poder fer un kit de miralls per poder fabricar-me el meu primer telescopi. Va ser un telescopi que, per completar-se, necessitava un tub prou gran per poder-hi doncs, allotjar aquests miralls. I finalment vaig decidir que amb una tuberia de PVC d'aquestes de desaigües podria complir aquesta funció. Així vaig fer-me el meu primer telescopi ja una mica professional de 26 centímetres de diàmetre i amb el qual també vaig poder compartir amb els companys de la secundària alguna observació pública al pati de l'escola, a l'escola Pia Santana de Mataró. Van ser potser les primeres sessions de divulgador científic i és que corrien als anys 90. A finals dels 90 recordo perfectament que vam viure espectaculars fenòmens astronòmics, com per exemple el pas de dos cometes. Dos cometes que han estat els més brillants del segle XX. I jo diria que potser són els més brillants que hauré vist mai a la meva vida. No tenia ni 20 anys, però em van impactar profundament. Es podien veure fins i tot de les ciutats, des de Barcelona, des del Tibidabo, des del Maresme. I, de fet, se'n veien aquestes taques difuminades de color grisós que al llarg dels dies anaven evolucionant al cel, es anaven movent. Això doncs, va encendre en mi les ganes de poder anar una miqueta més enllà i aquesta taca grisosa treure-li una mica de color. I és que havia llegit que, utilitzant una càmera fotogràfica, pots registrar imatges dels cometes. Sí, no m'ho vaig pensar gens. Vaig anar cap a casa, que recordava que hi havia una càmera vella, d'aquestes amb carret, amb pel·lícula química, i la vaig recolzar al capó del cotxe, clic, vaig apretar, i al cap de 30 segons, i després d'uns dies de revelat, que això anava més lent, doncs va aparèixer tota aquesta coloració verdosa i blavosa d'aquests cometes. Cometes que, com aquest cometa, justament que hem pogut observar aquest any 2023, van forjar doncs, l'afició per l'astronomia a centenars i potser a milers de persones. També vaig voler fer algunes proves de dibuixos de les cues dels cometes. Ara la imatge que veureu m'haureu de perdonar perquè no va sortir gaire bé l'experiment. Com podeu comprovar, la meva carrera com a artista no estava gaire assegurada. Per tant, en aquell moment vaig decidir que el meu batxillerat havia de ser el científic. I, de fet, mesos abans, amb una primerenca vocació d'activista, vaig decidir fer el treball de recerca de quart d'ESO sobre
la contaminació lumínica, i és que m'adonava que a mesura que observava objectes, nebuloses, galàxies, doncs tenia un límit, que era la llum que teníem al Maresme i a la zona de Barcelona i que m'impedia fer les observacions. Sense pensar-m'ho, aquest treball sobre la contaminació lumínica de Vilassar de Mar el vaig presentar en un concurs, el concurs d'ecopropostes de medi ambient de Blanes, i va sortir finalista també doncs, en una de les seves edicions, on teníem de jurat en Francesc Mauri i en Martí Boada. Doncs bé, aquestes experiències de compartir, de divulgar, de denunciar també la contaminació lumínica m'han portat doncs, a estimar-me doncs, l'afició de comunicar els continguts vinculats amb la ciència i l'univers, i ho he pogut fer des de les aules. Durant 20 anys he treballat de mestre i professor, primer amb adults i després a les aules de primària, amb nenes i nens de cinquè de primària. I us comparteixo un projecte que em va emocionar profundament, i és que amb nenes i nens de 10 anys vam poder capturar imatges amb el telescopi robòtic més gran del món situat a l'illa de la Palma, Canàries. Elles i ells, d'un catàleg astronòmic anomenat el catàleg Messier, capturaven imatges que havien escollit doncs, ells, i aquestes imatges l'enviaven en una cua d'observació com si fossin científics professionals, i al cap d'uns dies rebíem totes aquestes dades que revelàvem digitalment a l'aula. Imagineu nenes i nens de 5è i 6è estudiant l'espectre de la llum, el canal RGB, la suma de canals. Doncs encara que no us ho sembli, tot això, quan hi ha la passió al darrere, és possible. De fet, aquest projecte va ser escollit per l'Agència Espacial Europea per ser presentat en un fòrum europeu de professors. I sabeu què? Quan vaig anar al fòrum, el fòrum de professors obria amb la imatge de l'Adelina, una de les alumnes que havia capturat la nebulosa dels pilars de la creació. Una imatge que es va fer icònica gràcies al telescopi espacial Hubble i que aquesta alumna de sisè de primària havia capturat amb tot nivell de detall gràcies al projecte Messier Objects. Quan vaig tornar a Mataró, vaig compartir aquesta experiència amb els meus alumnes. I a la tarda va passar una cosa que em va commoure. Se'm va apropar l'Adelina i em va dir: Aleix, quan he explicat als meus pares que la meva imatge ha donat la volta a Europa i ha obert aquest congrés, la meva àvia s'ha posat a plorar. Podeu imaginar l'impacte emocional que es va generar sobre ella, sobre l'Adelina, en aquell moment? I és que aprenem gràcies a les emocions. Són elles les que forgen els records més vius. Justament aquestes emocions fan que puguem aprendre, avançar i endinsar-nos en mons que fins abans ens eren desconeguts. De fet, quan et dediques amb passió a allò que estimes, a vegades passen coses extraordinàries. I ara us compartiré la història de dos joves aficionats a l'astronomia, la Georgina i l'Aleix, que van decidir buscar el millor cel fosc per instal·lar el seu observatori. I així van trobar el cel fosc de Prades, un cel proper a la zona del Maresme, relativament proper i molt fosc, on poder fer les nostres observacions. Allà hi vam instal·lar l'Observatori Astrocat l'any 2014. Però vam tenir una mala sort, i és que just a sota casa hi havia una sèrie de llums blancs que contaminaven moltíssim, moltíssim el cel. És, home, ja és mala sort sortir de Vilassar de Mar ple de llum blanca i anar-te'n a Prades, i justament l'únic lloc on hi ha llums blanques és a sota casa, que dius, home, noi, ja tenim mala sort. Però bé, no ens vam donar per vençuts, això de la resiliència és un valor a conservar, i vam decidir fer un escrit a l'Ajuntament de Prades. Vam dir, escolta'm, sabeu que teniu un dels millors cels de Catalunya? Què us sembla si poguéssiu arranjar i canviar, intentant canviar aquests llums per uns llums de color càlid, de color ambre? I sí, sense esperar-ho massa, al cap d'uns mesos, ja he de dir que també pel mig hi va haver alguna reunió amb el regidor i l'alcaldessa, doncs vam arribar i vam veure doncs, tots els llums del sot al carrer de casa canviats. Amb motiu d'agraïment, vam enviar un correu electrònic a l'Ajuntament de Prades proposant-los de fer alguna sessió, alguna xerrada d'astronomia. Nosaltres ens dedicàvem a l'educació i, per tant, era senzill poder fer alguna observació astronòmica. La idea no era només un agraïment, sinó, i sobretot, donar a conèixer a les veïnes i veïns de Prades que tenen un valor únic. D'aquesta manera, i amb la nostra lògica, si saben que tenen un cel excepcional, se l'estimaran. I una cosa que l'estimes, l'acabes defensant. Aquí va néixer la primera pedra del Parc Astronòmic de les Muntanyes de Prades, un projecte que al llarg dels anys ha rebut centenars de visitants i hem pogut compartir aquest cel, el cel de Prades, amb la Via Làctia ben present, creuant de punta a punta el cel. Han estat nits fantàstiques observant doncs, Júpiter, els anells de Saturn, nebuloses, galàxies i compartint
la passió per la defensa del cel fosc. Un cel fosc quilòmetre zero, que a més ha fet un pas important l'any 2021, convertint-se en la zona protegida de cel fosc més gran d'Europa. 32 municipis de 4 comarques ens hem bloquejat contra la llum blanca, ens hem protegit i hem instal·lat aquestes llums càlides, la llum ambra. Tot plegat reconegut amb el segell internacional Starlight. I a més, des d'aquí també reivindiquem que l'ODS 18, que encara queda per assignar, sigui també l'ODS dedicada a la preservació dels cels foscos. Tot això no hauria estat possible sense un gran equip, sense institucions i persones que ens han fet costat al llarg de tots aquests anys. De fet, l'any 2022 vam rebre també el Premi Internacional a la Protecció del Cel Fosc i la Divulgació Científica, i és que a Prades hi tenim un cel fosc que cal preservar. Cal preservar-lo instal·lant aquestes llums càlides, aquestes llums que ens recorden a la posta de sol, i és que els éssers vius, de nit, necessitem la foscor. Plantes, animals, insectes milloraran el seu entorn de vida si els hi retirem la llum blanca, que és perjudicial. Tot això ho saben les empreses que fabriquen telèfons mòbils i que justament de nit canvien les pantalles en aquesta llum càlida de posta de sol. Perdoneu. Aquí. Aquesta llum càlida de posta de sol que justament ens recorda que de nit les persones també necessitem la foscor per poder descansar. Fent això, canviant les llums de pobles i carrers, podem fer un possible un espectacle com el que veurem. Aquest cel des del Pla de la Guàrdia a Prades, i és que aquí continua la nostra història, on treballem amb l'Ajuntament per fer realitat l'Observatori Astrofísic de les Muntanyes de Prades. I és que sabeu què? Quan et t'estimes tot allò que fas i t'hi dediques amb passió, a vegades passen coses fantàstiques.